Estat de Michoacán, Mèxic. Aquesta és una patrulla de la Ronda Comunitària de Cherán i és, des de fa 10 anys, l'única policia del municipi. La formen 60 dones i homes escollits pel Consell Comunitari i amb la seva actuació han aconseguit que aquesta localitat mexicana s'hagi deslliurat del crim organitzat. La majoria de les seves operacions són per petits delictes o qüestions d'ordre públic. Avui, per exemple, intervenen per una baralla entre dues veïnes. ¿Cuánto tiempo tiene que nos debe, pues? ¿Cuándo nos va a No te da pagar? el derecho de gritar, no te da el derecho, no por el... Però per aconseguir el control d'aquest territori va caldre una lluita per la seva lliure determinació que va costar moltes vides indígenes. L'any 2011, la població de Cherán es va revoltar contra les organitzacions criminals que tallaven els arbres dels seus boscos sagrats. El 15 d'abril van bloquejar els accessos a la població, van deixar de reconèixer l'autoritat de l'Ajuntament i de la policia, van prohibir el cultiu de l'alvocat i van demanar poder exercir l'autogovern segons els usos i costums del poble purépechá, un dret que el reconeix la Constitució mexicana. Nosotros no tenemos un presidente municipal, tenemos un consejo mayor. No tenemos un sueldo, tenemos una compensación. No tenemos ninguna dirección o un cargo que sea solamente basado en una persona. Todos son de manera colegiada o en conjunto. Des d'aquell any, ningú entra o surt de Cherán pels 3 accessos a la població sense passar pels llocs de control de la ronda comunitària. També hi ha patrulles de guardaboscos que han acabat amb les tales il·legals. Tot plegat fa de Cherán un municipi lliure de criminalitat. Només 5 quilòmetres separen Cherán de Nahuatzen, però només sortir del terme municipal ja es veu la primera diferència. Mentre en el primer estan repoblant els boscos, al segon, la desforestació avança de manera imparable. I si parlem de la situació política i la seguretat de les persones, els dos pobles són com la nit i el dia.